L'alcalde del municipi, Alfons Garcia, i els arquitectes encarregats de la remodelació de la Plaça Doctors Gil Bernet de Vandellós han visitat divendres al migdia aquest emplaçament per tal de veure l'estat de les obres, que ja es troben a la seva fase final. Bé, després hi ha d'uns mesos de treball amb tot el subsol, amb tot el tema de de les instal·lacions, de reparar les eh uh, algunes instal·lacions antigues i la renovació de que hi havia previstes en el projecte, ara estem ja en una fase d'acabat en què bueno, hem anat avançant amb un bon ritme i estem ja pràcticament de cara a mitjans de la setmana que ve ultimant els últims aspectes del paviment. Una vegada s'acabi la fase de pavimentació, només restarà el mobiliari i la pèrgola, que permetrà disposar d'un espai cobert adequat per posar un escenari desmuntable o dur a terme altres espectacles públics, convertint la plaça en un espai de trobada. La remodelació de la plaça dels doctors Gilbernet o plaça de Baix, doncs el que representarà és l'oportunitat de dotar d'un espai públic més ampli, més obert per al poble de Vandellós i el que volem i és que tothom se'l faci seu, que aquí es puguen fer doncs, les celebracions festives de tot ordre que es realitzen al poble i sobretot els que puguin ser més doncs, en, temporada doncs, de primavera i endavant i aleshores doncs, el que volem és que tothom se'n disfruti, que tothom gaudeixi i que tenim una oportunitat també de lluir doncs, la, la torre, la pròpia cala torre i per tant de donar més valor al patrimoni que tenim al poble de Vandellós. Encara que s'espera que el trànsit a la plaça es pugui obrir a finals del mes de març, serà l'abril, quan estigui gestida amb els últims detalls. L'aspecte final que tindrà aquesta plaça és el resultat d'un procés de participació ciutadana que va impulsar l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant.